Tot i la lleu millora de les taxes d'ocupació a partir del 2014, la femenina continua estant gairebé 8 punts per sota de la masculina. El tipus de lloc de treball que ocupen majoritàriament les dones estan situats en escales inferiors i pitjors remunerades. El 50,3% de les dones ocupades el 2015 a Catalunya tenien estudis superiors davant el 38,4% dels homes. El 69 un 9% de les dones estan ocupades al comerç, hostaleria i serveis públics i activitats administratives. En canvi, un 53,5% dels homes estan ocupats en indústria, comerç i transport. 21,5% de les dones es cullen sectors de formació relacionats amb ciències socials, ensenyament i dret. En canvi, el 21% dels homes es cullen mecànica, electrònica i altres formacions tècniques. Tenir família és una causa clara d'abandonament del mercat laboral entre les dones. 7 de cada 10 contractes a test parcial estan signats per dones. El 96,6% de les excedències per cura d'un menor les exerceixen les dones. La primera causa d'inactivitat de les dones de 25 a 49 anys és tenir responsabilitats familiars. El 22,5% de les dones encastades van reduir el nombre d'hores treballades per la cura de fills. Entre els homes, la xifra va ser d'un 3,3%. I la bretxa s'ha incrementat durant els anys de crisi, en aquest cas del 24.4 fins 25 al 25.1 a 2013. Llavors, què volem denunciar nosaltres d'aquí? Bé, bueno, el que hem denunciat, què podem fer? Doncs pues, fonamentalment el que parlem sempre. Primer una tasca de coeducació i, i, i de conscienciació. Hem de tancar els estereotips i l'assignació de rols de gènere, però ja no solament a les feines, sinó com ja dèiem abans, a les escoles, a les famílies, a la vida quotidiana. Hem de dotar de més valor les feines de cura i atenció el mercat capitalista, i això ho hem dit moltes vegades també, no valora les feines comunitàries. I aquestes són les que realment sostenen la societat. Vull dir, les feines comunitàries, normalment, i són les que estan més feminitzades, són les que menys valorades estan. Per això també hem de lluitar per intentar millorar les condicions laborals d'aquells sectors més feminitzats. Com no pot ser d'una altra manera, nosaltres exigim el desplegament de la llei d'igualtat de Catalunya on demanem la incorporació de la gent d'igualtat a les empreses. No és, només serà així, on quan tots els comitès d'empresa en tinguin un delegat o una delegada que s'encarregui de tasques i de vigilar que les tasques d'igualtat a l'empresa siguin eh, les correctes, on podrem nosaltres començar a entrar i a valorar aquest tema. La negociació col·lectiva és vital per poder eh, lluitar contra això. Per això també l'acord eh, interprofessional que vam signar l'any 2015, l'any passat, ja fem peu, ja fem incapeu en, en què això s'ha de remarcar i s'hem de treballar per intentar evitar-ho. Nosaltres, des d'aquí, ja vam fer-ho fa dues setmanes, reclamem també que s'obri un debat i una posterior aprovació d'una llei de transparència salarial. Això obligaria a les empreses també a fer més accessibles els salaris directes i indirectes i així podríem veure també els criteris salarials de promoció que i de quina forma s'han aconseguit en les, empreses, eh, en les empreses. És molt necessari també, perquè el cost d'inspecció laboral també té mancances, és molt necessari augmentar el personal d'inspecció laboral, perquè a base d'inspeccions, és com trobarem... Eh, les empreses que, inclum, que incompleixen de forma més exagerada. I fonamentalment i final hem de demanar, i sempre ho demanem, la derogació de la reforma laboral, perquè com ja sabeu, la reforma laboral es carrega de forma eh, desproporcionada a la negociació col·lectiva, eina fonamental per nosaltres per poder eh, intentar lluitar contra la bretxa salarial i, i, i per intentar eh, implantar i perseguir tota eh, la, la llei d'igualtat que abans demanava.